Jo per això vaig posar a la pissarra de producció, de la preproducció, una frase que m'havia calat molt, que era el accidente se incorpora al hecho creativo. I en plena pandèmia, más. Nosaltres vam rodar la segona temporada de la sèrie en ple confinament perquè, a més, vam voler rodar-la, saps? No vam voler esperar que passés tot això perquè vam pensar que la indústria no havia de parar. Tot l'equip portava FP2 al set, mesuraven la temperatura a l'arribar, tota la figuració tenia PCR, per això hi ha poca figuració, almenys a la sèrie. I no, sí, vaig haver de canviar moltes coses de guió. Hi havia un concert que ho vaig canviar per un botellón. Ens va passar una cosa, per exemple, que una actriu l'estaven maquillant i va arribar el resultat del PCR positiu. Va haver de marxar. Llavors, hi havia una auxiliar d'administració a la productora que s'acabava de fer un PCR, li van fer un càsting amb el mòbil, la directora de producció, a l'oficina, i com que ho feia bé, va venir. Em van trucar d'HBO, o sigui, jo estava escrivint la segona temporada de Vida Perfecta i em van trucar d'HBO per proposar-me això i primer els vaig dir que no, que si estaven bojos, que jo no podia rodar un curs sola a casa meva, però llavors se'm va acudir una idea. Llavors ja la idea no se m'anava del cap. I al final els vaig trucar i els vaig dir, mira, que sí. Y hubo momentos que me arrepentí mucho, pero mucho, porque es una locura rodar sola en tu casa, encerrada. Fue un poco desquiciante porque además tuve que escribir el guión en una semana y a mí m'agrada molt mastegar els guions molt més. También entendí que formaba parte del contexto, que las reglas, que era como un experimento. ¿Quieres jugar a esto? Y entonces yo jugué. Em vaig tornar boja. A més, clar, hi havia moments que com que volia repetir coses, que les veia que no havien quedat bé i només em necessitava a mi mateixa, doncs me'n recordo un dia a les 12 de la nit haciendo retakes. Yo en mi casa, ¿sabes? Poniéndolo plano, no sé qué, poniéndome el micro y diciendo, tío, qué ansiedad, que se acabe esto ya. Y lo bueno es que lo hablábamos con los otros directores y directoras i estàvem tots iguals, tots pensant, per què estem fent això? Estem bojos. Jo me n'alegro d'haver passat per allà, o sigui, tot. A més, formava part d'un context social, psicològic, no? Molt concret i segurament també em va ajudar a passar el confinament millor, a estar més entretinguda, perquè, clar, vaig estar molt de temps.